analitzar amb una mirada crítica els aspectes més distintius de la comarca de la Garrotxa. Aquest és l'objectiu de l'11è cicle de xerrades del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, que va començar divendres a la tarda amb la conferència Com ens hem guanyat el pa a la Garrotxa, a càrrec de l'economista i membre del Gabinet d'Estudis Econòmics, Àlvar Guerola. Guerola va parlar de la diversificació de l'economia garrotxina, de la importància del turisme i del pes de la indústria càrnica. El sector més important, l'activitat més important productiva en termes productius, és el càrnic, que aporta una tercera part de la producció industrial, que ja és la meitat de l'economia de la comarca. Però el que és destacable és que, a part de que el càrnic ha creat un clúster que és capaç d'integrar empreses que produeixen doncs, maquinària per al sector càrnic, etc., és important que la indústria es diversifica a la comarca, que han aparegut iniciatives noves de més valor afegit que venen amb altres sectors i que a més s'està desenvolupant un turisme que no és incompatible amb la base industrial i que cal cuidar aquesta diversitat de l'economia que s'està creant. El president de la Cambra de Comerç de Girona va presentar l'acte. Primer era el tèxtil, la gran indústria d'aquí, i ara és el sector alimentari. I gràcies a que s'ha sabut canviar a temps, estem en una situació econòmica de les comarques més interessants, s'ha dit avui, i millor situades de Catalunya. Les xerrades se celebraran el segon divendres de cada mes, a les 7 de la tarda, a la sala d'actes de l'Arxiu Comarcal d'Olot. La pròxima conferència serà l'11 de novembre, en què Xevi Casademont tractarà sobre la immigració del segle XX a la Garrotxa. El cicle acabarà el mes de juny amb la xerrada Podem recuperar el patrimoni musical a càrrec de Jordi Tomàs i Àngel Girona.